Ara fa un any, l'Assemblea d'Indignats de Cardedeu va decidir adherir-se al manifest de la plataforma d'afectats per la hipoteca i crear la plataforma d'afectats per la hipoteca de Cardedeu. Fa uns mesos ens vam adherir a la iniciativa legislativa popular de dació en pagament, de paralització dels desnonaments i educació social. Segons dades del Consell General del Poder Judicial, des de 2007 fins al tercer trimestre de 2011 s'han produït 350.000 execucions hipotecàries a tot Espanya. Les previsions de futur indiquen que aquestes xifres podrien duplicar-se el 2013. Sota aquests números ens amaguem persones castigades per la crisi, que han perdut la feina, en situació d'atur de llarga durada, sense recursos, desnonats de casa nostra i abocats a arrossegar un deute irrecuperable que suposa l'embargament de nòmines o de qualsevol ingrés o propietat al nostre nom, un deute impagable per molt que treballem i que ens empenya moltes famílies a l'economia submergida per tal de sobreviure. I això sí que tenim sort. És completament just i fora de tota lògica. Mentrestant, els nostres governants regalen quantitats indecents dels nostres diners als bancs, sense cap escrúpol i sense demanar-los cap contrapartida. De fet, és al revés. Les condicions ens posen a nosaltres. És a dir, els haurem de morir ofegats i quan es tenim sa i estalvis al barco ens tiren al mar i apa. A nedar, que aquí el que cal és treballar per sortir de la crisi. Ens diuen que seria una catàstrofe deixar caure els bancs. Senyores i senyors regidors, lamentem comunicar-vos que la catàstrofe ja la tenim aquí, perquè la majoria ja no tenim forces per continuar nedant. Mentre ens diu que la sanitat, l'educació, les pensions i els serveis públics en general són insostenibles, que no hi ha diners i que cal retallar-los, pels bancs hi ha màniga ampla. No s'ha de fer cap reforma i no hi ha cap responsable. És igual si han enganyat i estafat a milers de persones, és igual si han gestionat malament el seu negoci i és igual si hem portat el país a la situació en la que som. Cal salvar-los. Si la gent perd la casa seva, per la casa, la feina, la salut o fins i tot la vida és secundari, segons ens fan veure cada dia la casta política que ens governa amb mal ferro. Necessitem urgentment un pla de rescat per a les milers de persones que ens vam endeutar, no per especular, sinó per simplement exercir el dret a l'habitatge digne i accedir a un bé de primera necessitat. Cal ja una modificació d'una llei injusta i obsoleta que posi seny i ordre a qüestions com la dació en pagament normal a la majoria dels països europeus. Com que aquest canvi legislatiu fa molt temps que reclama des de la societat civil, la plataforma d'afectats per la hipoteca, la taula del tercer sector i la xarxa espanyola EAPN, entitat de lluita contra la pobresa, juntament amb la Unió General de Treballadors, Comissions Obreres, la Confederació d'Associacions de Veïns de Catalunya i l'Observatori d'ESC, van decidir promoure aquesta iniciativa legislativa popular. Votar a favor d'aquesta moció de suport a la iniciativa legislativa popular vol dir respectar la lliure expressió de la ciutadania facilitant el procés de recollida de signatures. També representa impulsar un procés de participació ciutadana que ja ha recollit 200.000 signatures a l'estat espanyol, de les quals 1.500 ho han estat els fedataris de Cardedeu. Votar en contra o abstenir-se representa girar la cara a la gent del poble, menysprear la democràcia i ser còmplices d'aquest sistema criminal on només importen els diners i les persones passen a ser números en un balanç comptable. Tenim dret a una vivenda digna, tenim dret a expressar-ho i tenim tot el dret a demanar-ho. Finalment, l'aprovació d'aquesta moció hauria de servir perquè totes les forces polítiques i ciutadanes treballessin amb el compromís de recollir el màxim nombre de signatures a Cardedeu i especialment per oferir assessorament i recolzament als veïns afectats. Gràcies per la vostra atenció. Evidentment, prenem aquests compromisos i ens veiem el 26 de juliol, que és el dia del projecte. Moltes gràcies.